A Veus de Casa, l'Illa de Paper. I aquesta sintonia no significa una altra cosa que és l'hora de parlar de llibres amb Òscar París. Bon dia, Òscar. Hola, bon dia, què tal? Com estem? Molt bé, i tu com estàs? Com te trobes? Bé, molt bé, molt bé. Bueno, ja estem deixant enrere este estiu horrorós, este estiu que, vamos, ja unes ganes de tindre una miqueta de fresqueta. No ho digues, això. Horrorós? Com que no? Horrorós. Quan passa dels 25 o 26 graus ja és horrorós, ja. A mi és que m'encanta l'estiu, he de dir-te. Què ens t'has preparat per avui? Doncs mira, avui parlarem de novel·la. I ho farem de la mà de Salvador Vendrell, de Boro Vendrell, que és un dels escriptors valencians que més fort està pegant en estos últims anys. De fet, l'any passat ja vam parlar amb ell, vam entrevistar-lo arran del seu anterior llibre, A casa Joan Fuster, les tertúlies de Sueca. Allò era un dietari dels seus records de joventut, quan estava a la casa Joan Fuster, al carrer Sant Josep número 10 de Sueca. I ara, aquesta tardor, torna amb una novel·la que jo m'he permès de qualificar-la de política, ja me corregirà Boro després, si vol, que es diu Exhumació. I bé, Exhumació és com una continuació d'una anterior que va publicar l'any 2014, també en Monada, que era Quan truquen de matinada. Ara aplega els protagonistes, els personatges que composaven aquella novel·la i els doten unes noves vicissituds, noves experiències dins del món periodístic, polític, institucional de València, del País Valencià, també amb un toc de memòria històrica. Bé, per a qui no conega Boro, dic que és un autor que està sent molt prolífic, està publicant molts llibres en els últims anys, a més toca molts pals, hem comentat narrativa, hem comentat també dietari com a casa Joan Fuster, també ha publicat algun llibre de viatges, també ha adaptat molts clàssics de la literatura medieval i la literatura renaixentista catalana i valenciana, i bé, doncs és una sort poder comptar avui amb Boro. Bueno, Boro, què tal, com anem? Molt bé, bon dia. Bueno, doncs conta'ns una miqueta, de què va Exhumació? Conta-mos tu millor que ningú. Bé, Exhumació no és exactament una continuació de Quan truquen de matinada, és una novel·la totalment independent, el que passa és que compta amb els mateixos protagonistes. Intenta donar més profunditat als personatges, treure més partit i està situada en les eleccions autonòmiques anteriors, quan Ximo Puig convoca les eleccions i pràcticament dura 7 o 8 dies tot el que passa, i passen moltíssimes coses. És una novel·la que parla d'això, de política, com dius tu, però també és una mena de dietari que parla de la crisi del periodisme, per culpa de la revolució digital, per la crisi econòmica, que els periodistes estan cada dia pitjor, que han de fer moltes més pàgines, han de treballar més i cobren menys. Va també del tema de l'amor, del tema de l'amistat. És una novel·la bastant plural, no? És una manera de dietari del personatge, que li passen moltes coses, fins i tot un assassinat. També podríem parlar de novel·la policíaca, i durant 7 o 8 dies que viu totes aquestes històries que planteja la novel·la. Perquè teníem el personatge, a Pere, que li diuen així al personatge, que en Quan truquen de matinada l'havien conegut com un historiador que s'havia reconvertit a periodista, i era un personatge molt escèptic, que se rodeja d'una sèrie d'amics, d'amistats, que li van canviant una miqueta aquesta visió, però continua sent tot una visió molt escèptica del que dius, del món periodístic. Com evoluciona ara este personatge en esta nova novel·la, en Exhumació? En esta novel·la està un poquet més. I podríem dir que d'escepticisme passa, encara que no del tot, a dimissionari. És a dir, fins i tot arriba un moment en què li passen una notícia, perquè apareix també la corrupció política i apareixen també els que filtren notícies a la premsa, i passen una notícia important i ell prefereix, no se'n va immediatament al diari a muntar-la, com faria un periodista que té una excursió molt bona, sinó que se'n va una mica a xerrar, que li interessa més. Està ell mateixa, quan diu dimissionari, vull dir, es dona compte que està buscant una paraula que té interès fins i tot per les paraules, no? És a dir, és una miqueta contradictori, però és així. És evidentment més major que la novel·la anterior, té uns quants anys més,
I això també se nota, sobretot, en el sexe, perquè també és una novel·la que hi ha molt de sexe, molt més que l'altra. Perquè exhumació la vas considerar a la vegada quan truquem de matinada o ha sigut un procés posterior? No, vull dir, a veure, n'hi ha unes investigacions històriques que les vaig fer paral·lelament, ¿vale? Però les he aprofitades per a aquesta novel·la. En un moment determinat em vaig plantejar construir una altra novel·la en els mateixos personatges, perquè una vegada tens personatges és més fàcil, no? Perquè ja saps com pensen, que diuen, etc. El que passa que en este profunditza bastant més, sobretot en el personatge de Pere, que explica els seus orígens, que són de... Ell té una família de rics, de propietaris rurals, però l'altra branca de la família són jornalers, i també, en certa manera, es planteja en la novel·la la lluita de classes que s'arrastra des de la República, des de la Revolució Social que feien els anarquistes fins avui. I tu tens un perfil, diguem que vens del món de l'ensenyament, però has col·laborat molts anys en premsa, bueno, i col·labores en el Levante, en el diari La Veu. Com tens esta visió del periodisme tan escèptica? D'on te surt? Anem a veure, jo, a banda de que escric una columna setmanal des del 2002, si no recordo mal, la primera columna que vaig fer va ser sobre quan s'introdueix l'euro, i tinc molts amics periodistes que han sigut professionals del periodisme. I és una cosa que he vist com ha anat deteriorant-se, fins i tot en com se paguen les col·laboracions i sobretot en els sous dels meus amics que ho tenien més pagat que jo perquè vivien d'això. És a dir, han anat reduint el sou és a dir, com a conseqüència de la crisi, però és que ells han patit la crisi econòmica per una banda, però la revolució digital, que no tenen el poder que tenien abans. Segurament per el tema d'internet, que d'una manera o altra neutralitza a la premsa en el sentit que abans el que dia el diari anava a missa i ara se qüestionen més i no tenen el poder que tenien. I tot això, evidentment, els periodistes ho han notat, sobretot en el sou i en les condicions de vida. I això és una de les coses que intenta també reflectir a la novel·la. I t'anava a comentar, abans comentaves de que la novel·la partís de quan Ximo Puig avança les eleccions en l'anterior cicle electoral, 2019. Fins quin punt és realitat i fins quin punt és ficció, exhumació? Bueno, la part política és tota real. Fins i tot jo ahir, això és molt fàcil de documentar, perquè des del dia que convoca les eleccions jo seguís diàriament la premsa d'aquests dies i les rodes de premsa, vull dir, quan parla amb Mónica Oltra i diu no sé què, és el que va dir realment. I quan Ximo Puig diu no sé què, doncs també és el que diu en aquest moment. És a dir, el tema de les eleccions autonòmiques és exactament tal qual. Però a novel·la, vull dir, pareix que passen moltíssimes coses, però està en poc de temps. Està pràcticament des de convoca les eleccions 10 o 12 dies després, perquè sabem el resultat de les eleccions perquè el sabem, però a novel·la els protagonistes no ho saben. L'època de Vox, etc. I també ens dius que hi havia un assassinat. Ahí conta'm una miqueta més d'això. Bueno, el tema de Pere, ell està molt fotut, està angoixat, està cansat, i demana uns dies que se'n va a casa unes ties fadrines que són les de la família de sa mare, que eren les riques, no?, del poble, i per descansar uns dies a Sueca, no? I se'n va allí, però aquest descans li dura pràcticament el que dura una partida de xapeu, perquè ella arriba allí, se'n va a dinar a un casino, no té ganes de dinar amb les ties, i una mica diu, pues em falta un poc, me fica a jugar, i quan acaba la partida li telefona el director del diari, li telefona un infiltrador, una persona que té infiltrat a l'administració, diu, Ximo Puig va convocar eleccions. Evidentment ell el que fa és telefonar-li al director, que és amic d'ell, per cert, i li diu al director del diari, i li diu això. Aleshores aquell li demana per favor que torni perquè el diari té a quadros. I aleshores és quan... Bueno, en aquest moment se troba en tres trames que se desenvolupen durant tota la novel·la. Per una banda, l'assassinat, per altra banda, que un amic d'ell també se'l deixa la dona i se'l té que endur a casa, i per altra banda el tema de les eleccions, és a dir, que té que tornar al diari.
Bueno, i Exhumació fa apenes unes setmanes que està ja a les llibreries, ja s'estan fent les primeres presentacions. Com està sent la recepció del públic i sobretot de la gent que surt? Perquè, clar, igual que Ximo Puig, doncs hi ha altres persones que apareixen per la trama que són persones reals. Bueno, vull dir, apareixen poetes reals com Mònica Oltra, apareix Joan Baldoví, apareix Enric Morera, i apareixen tota una sèrie de personatges, però vull dir, hi ha unes coses que són reals, però altres que podrien ser reals, no? Que formen part de la literatura. I, bueno, jo que no he parlat en ells, però suposo que no, tampoc hi ha res que se pugui dir malament de cap d'estos personatges, perquè anem a veure que Vox sí que parla, però parla des del punt de vista de la por que li tenen, perquè recordeu que les eleccions autonòmiques anteriors Vox havia ja aparegut a Andalusia, i la por que hi havia així era que aquest fenomen es podrà repetir o no, o si en feien prou Ciutadans, Vox i el PP. Es tractava de reproduir el segon botànic. I també l'aport de que el PSOE pactara en Ciutadans i feien prou. Vull dir, totes aquestes qüestions que se plantegen els polítics i els periodistes apareixen a la novel·la. Això són qüestions que eren sentiments reals en aquella època. I en tota la situació política que està passant al País Valencià, donaria per a una tercera novel·la amb Pere? Sí, però jo la tercera novel·la sí que m'esperaria a veure què passa en aquestes eleccions. Bueno, primera perquè no n'hi ha material per a fer la pas de les eleccions autonòmiques, però les eleccions aquestes autonòmiques sí que són una incògnita de veritat, perquè sí que hi ha el perill de que la dreta assume. Com a mínim això és el que diuen les enquestes, que n'hi ha perill. Perquè parlant de fet... Sí, digue'm. No, que de fet Ximo Puig vull tenir una cosa bastant editorialista, no? Sí. Vull dir que també seria un bon començament de novel·la, Per acabar, Boro, què els diríem als lectors que no et coneguen encara? Per què hauríem de comprar i llegir aquesta Exhumació? Una novel·la que té molt d'acció. Jo he procurat que siguin capítols curts i que no paren de passar coses. Saps? Si van de les 3 o 4 trames que s'obrin immediatament, doncs van d'una trama a l'altra i el que intenten és això, que sigui una novel·la de molta acció i que no pare. A banda de que també hi ha molta reflexió sobre tots els temes que hem estat parlant. Sobre l'amor, sobre l'amistat, sobre el sexe, etc. Molt bé, Boro, doncs estem desitjant tindre aquesta exhumació a les nostres mans. Moltíssimes gràcies per haver estat parlant amb nosaltres i bé, moltíssima sort. Va bé, moltes gràcies. Adéu. Bé, Òscar, com sempre, els convidats que ens portes són de gran qualitat i bé, esperem que continuïssin així. Moltíssimes gràcies. Bé, i només dir que qui estigui interessat en conèixer la literatura de Salvador Vendrell té els seus llibres a la Biblioteca Municipal, a les llibreries del poble, i val la pena fer una ullada perquè realment Boro Vendrell escriu molt bé, i Exhumació i Quan truquen de matina i els altres títols de la seva biografia, com ell diu, són trepidants i a més parlen de la nostra escena política, que també és interessant tindre novel·la política pròpia. Molt bé, moltíssimes gràcies, Òscar, i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, adeu.